Bon dia. Des de la CUP Mataró hem convocat aquesta roda de premsa aquí al jaciment de Cala Madrona per denunciar la situació que pateix el patrimoni mataroní, ja sigui per part el maltractament que pateix per part de l'Ajuntament de Mataró o pel Consell Comarcal. Aquí, a la ubicació que es va triar per a situar el nou parc circular Mataró-Maresme, ja se sabia, ja hi havia informes de l'arqueòleg municipal que deien que era una zona arqueològica protegida on hi podien sortir diverses restes, com ha estat el cas. A sobre s'agreuja la situació perquè les restes que han sortit són de vital importància per a la història de Mataró. Apareixen des de carrers amb un traçat urbà perfectament romà del segle I fins a una necròpolis del segle V, cobrint tot un buit que explicaria el que actualment no sabem de com la ciutat romana d'Iluro s'acaba transformant en l'actual Mataró. Dins de tot això, la primera solució del Consorci va ser tirar endavant i no fer cas de les recomanacions tècniques. I després de diverses reunions hem sapigut que l'acord al que han arribat és imposar la construcció sí o sí del Consorci en aquesta ubicació i desplaçar, fent la part difícil, desplaçant totes les restes arqueològiques actuals cap a una nova ubicació encara per determinar. Evidentment, des de la CUP no hi estem d'acord amb aquesta manera de tractar el patrimoni. Per la llei de patrimoni sabem que preval el patrimoni a la nova promoció urbanística i, a més, sabem que la tècnica que vol fer servir o que ha pactat l'Ajuntament amb el Consorci retallar literalment totes aquestes restes i traslladar-les a un nou lloc per ubicar hauria de ser una excepció i no la norma, com s'està aplicant a Mataró. Seria una operació que ens recorda molt el que va passar amb Can Fàbregas, operació que ja sabem com va acabar i que va gestionar un govern municipal del mateix color. Per tant, la nostra denúncia aniria en aquesta línia. El patrimoni ha de restar al seu lloc i ha de tenir prevalència per sobre del projecte posterior, que podria traslladar-se perfectament a aquesta nova ubicació que fa referència a l'Ajuntament de Mataró. La nostra idea seria aturar la construcció del nou parc de la circular Mataró-Maresme fins que no s'arribi a una modificació tècnica pactada i avalada tant pel Departament d'Arqueologia de l'Ajuntament com pel Departament de Patrimoni de la Generalitat. Evidentment, arribant, si calgués, a aturar el projecte i moure'l de lloc, traslladar la construcció d'aquest parc a una nova ubicació. Aquesta reclamació, ara la meva companya explicarà com la presentem a registre, com la presentem al Consell Comarcal i en quina forma. Només per concloure la part que afecta directament a les runes, la nostra defensa és que per no tallar aquest jaciment i poder-lo estudiar en extensió, atès que s'ha excavat una petita zona on aniria aquest parc circular, però que encara tindria molta més extensió i molt més per a investigar en un futur, estigués sempre contextualitzat, no es tallés de cap manera per una construcció que pogués afectar aquestes restes i el seu tractat, el seu llegat, i que es transformés en l'equipament que reclama des de fa temps el barri de Rocafonda, un equipament cultural que ajudés a dinamitzar el barri. Nosaltres el que volem fer és presentar una moció al Consell Comarcal, ja que són els responsables com a consens d'aquesta situació, i els hi volem demanar diverses coses, com ha explicat el nostre company, principalment que no es traslladi. Venim d'una història similar i ja sabem que no és factible perquè el que hem de preservar és el patrimoni cultural de la ciutat i en aquest cas no seria possible. A més, volem que es facin responsables de la situació econòmica en aquest context i a més volíem afegir que s'assegurin els drets laborals de totes aquelles persones implicades en el procés, de tal manera que existeixen uns protocols, existeixen unes maneres de fer, unes maneres correctes, i l'únic que volem és assegurar-nos que això estigui ben efectuat i sigui possible per tal de que la ciutat de Mataró pugui seguir avançant, pugui seguir creant una història i, per tant, si tenim la possibilitat d'entendre d'on venim, hem d'intentar treballar-ho fins al final per poder saber d'on venim, qui som i cap on volem tirar com a ciutat. Sí, exacte. De fet, tenim constància que l'empresa que va rebre l'adjudicació de l'excavació ha rebut diferents denúncies i que han desembocat en una inspecció de treball.
i que malgrat que aquesta inspecció encara està seguint els seus tempos, encara està avançant, nosaltres no podem fer sinó denunciar i posar-nos de part de les treballadores. És igual quin sigui el sector, si l'Ajuntament i el Consorci, i en aquest cas el Consell Comarcal, hi són al darrere, és impensable que no es puguin seguir les maneres correctes o que no es pugui fer una contractació correcta que respecti tots els drets de les treballadores. Hem pogut parlar amb algunes de les més aviat extreballadores d'aquesta empresa. No mencionarem ara mateix el nom, però en qualsevol cas hem parlat amb extreballadores que han passat per aquest jaciment, ara estan treballant a d'altres sectors i han fet aquesta denúncia de la qual no volem difondre encara perquè l'estem treballant a d'altres nivells i a vegades és millor seguir determinats protocols, sobretot quan es tracta de temes que poden acabar en seu judicial. Finalment, només afegiríem que pel que fa al record de Can Fàbregas, nosaltres, recordem, vam guanyar dues vegades, dues sentències en contra de l'Ajuntament i no ens fa por repetir aquesta experiència i fins i tot portar o forçar la llei de patrimoni al màxim perquè es compleixi i es respecti la història dels mataronins i les mataronines.